Estic molt contenta i agraïda d'estar aquí a Cap de Pere avui, la visita que faig a Cap de Pere i a Cala Ratjada, i per tant començaré agraint en Esmal la convidada. I hem començat aquí a les instal·lacions esportives, en l'esport esportiu del Figueral de Cap de Pere, per conèixer les millores que s'estan fent en les subvencions del Consell Insular, amb els renovadors especialment, que és la renovació d'aquests parquets, la renovació de les finestres de la piscina coberta. Per una altra banda, agraeix també la reunió amb els clubs esportius, perquè és una oportunitat de poder xerrar amb ells de primera mà i que te contin les seves inquietuds, les seves necessitats, i per una altra banda també de constatar la magnífica feina que fan, que sempre ho dic, de cohesió social, d'incentivar l'esport en els nins, els valors, d'anar creixent també amb usuaris, però també en disciplines, que aquí hem pogut constatar que hi ha moltíssimes disciplines a Cap de Pere, i també la inquietud i la voluntat que tenen de fer que Cap de Pere torni gran en tema esportiu, lligat en el turisme, com bé deia Esbalda, i de que sigui un referent, no només fer feina en l'esport base, sinó també ser un atractiu a nivell nacional i internacional en tema turístic i aprofitar el binomi turisme i esports. No? Per una altra banda, aprofitar per explicar als clubs que l'any que ve els de doblant la subvenció de 1.500 a 3.000 euros, això sempre és una ajuda que els anirà bé per augmentar, bueno, per les despeses que han de mester, comprar material o subvencionar a Colcanin o ajudar a Colcanin a fer esport, i per l'altra banda també explicar l'ajuda, es bo, activitats esportives que també en el gener se posarà en marxa, que és aquesta ajuda que tot nin federat tindrà per la fitxa federativa de 200 euros i per tant que va directament de la família i que forma part d'aquest escut social que estem fent des del Consell de Mallorca per ajudar les famílies a aguantar el cop que suposa la pujada de preus, però que això no vagi en detriment o que pugui marmar l'activitat esportiva que fan aquest nit, perquè això ajuda en aquesta cohesió social, a fomentar valors, a créixer. Crec que des del Consell de Mallorca és una de les nostres polítiques importants que fem, per tant, contenta i agraïda d'aquesta visita.